Molt bon dia a tothom. S'acosta la diada de Sant Jordi i quasi ja olorem les roses i les pàgines de la gran quantitat de llibres que es publiquen al voltant d'aquesta data. Quina meravella! Per nosaltres la Diada de Sant Jordi és un dels dies més bonics de l'any. Flueix l'amor, flueix la cultura, vaguegem entre les parades de llibres i roses. No podem estar més orgullosos de la nostra cultura. Avui, en el nostre videopodcast, no us parlarem de novetats editorials, ni de quins llibres es preveu que optin a ser els més venuts de la Diada. El que us oferirem serà una entrevista. I pensareu, entrevistaran alguna escriptora o algun escriptor? Doncs no! Avui hem convidat algú que no escriu, però que té molt a veure amb el món dels llibres i també de les roses, i és el principal protagonista de la Diada. Es tracta de Sant Jordi! Benvingut! Benvinguts, ben trobats. Benvingut! Quina alegria més gran tenir-lo aquí entre nosaltres, cavaller. Cada any l'esperem amb una il·lusió enorme. Estic molt content que estigui amb vosaltres, però no cal que em tutegeu. Ai, que em digueu vostè, Mentre em tutegeu ja està bé, perquè al final estem tots en confiança, tots parlem de llibres. Perfecte. Doncs, d'acord. Com es presenta aquesta Diada de Sant Jordi? Falten pocs dies i deus estar molt enfeinat. Sí, bueno, d'entrada jo sempre intento donar molta energia positiva per tal de que tant els llibreters com els que venen les roses tinguin un esperit com de Sant Jordi a dintre, alegre. Vull dir, la meva feina és espiritualitzar-los una miqueta. Molt bé. I de quina manera transmets aquesta energia, aquesta força? Mireu, ho faig una miqueta com els retaules romànics de Taüll. Posem les mans així i energia positiva. I surt el sol aquell dia i així ens assegurem que tot és alegre i bonic. I et veurem passejant pel passeig aquest any, Sant Jordi? Com ho tens, això? A veure, no ho sé perquè vaig molt enfeinat. Tinc tantes roses i llibres, però bé, en l'esperit de tothom em notarà. Jo crec que tothom em notarà una mica en l'esperit, O sigui, tindrà la sensació de que jo estic allà. I alguna vegada no sé si em vestiré de paisà i sortiré també. Em trauré l'uniforme i sortiré de paisà. Hi ha una pregunta que ens sembla obligada. A Sant Jordi li agrada llegir? Molt. Totes les novetats de Sant Jordi, totes me les llegeixo. És que m'encanten. I especialment m'agrada molt llegir-me novel·les històriques. Perquè, esclar, amb tants segles de feina, perquè porto segles i segles treballant, doncs m'agrada tirar enrere i recordar una mica la història. Molt bé. Doncs la pregunta que venia ara fa referència a això. I, per exemple, els clàssics, t'agrada llegir els clàssics, a part de les novetats que surten cada any per Sant Jordi? També, encara que llavors no sé si es parlava de Sant Jordi, però m'agrada, per exemple, l'Ilíada d'Homer, per exemple, me la llegeixo moltes vegades. Molt bé. Sí. Fa un parell d'anys que ets el protagonista dels nostres vídeos de Sant Jordi i també ho ets al costat de Sant Valentí. Deixa'm ser una mica tafaner. Quina relació mantens amb Sant Valentí? L'any passat, segons el vídeo que vam publicar, vivíeu plegats i éreu molt amics. Encara és així? A veure, encara som molt amics, Perquè ens apreciem. I a veure, per si Sant Valentí no és fàcil, perquè s'han de passar posicions. Sant Valentí és una feina bastant difícil. Però ja no vivim junts. Perquè tenim filosofies molt diferents. Vull dir, llavors, ell és com més Sant Valentí, com més alegre. Sant Valentí. En canvi, jo soc més... m'estimo molt Catalunya, no? Més seriós, més històric, potser? Sí, i més de la terra. Molt bé. I Sant Jordi, què n'opines de les biblioteques en general i de la nostra, la Biblioteca del Casino de Manresa en particular? A mi les biblioteques m'encanten. És que és el meu lloc ideal. Abans sempre en tenien en una església, Sant Jordi, en una església. Ara no, ara en tenen en una biblioteca, a moltes biblioteques. Clar, és molt més divertit, punt número 1. I aquesta, especialment la vostra, m'encanta, Sobretot perquè m'heu convidat, Estarem ben atents als teus moviments
I si obres un compte en alguna xarxa social, de ben segur que nosaltres et seguirem. Doncs, això dels influencers en aquest segle ho estic rumiant. Doncs estarem ben a temps i aprofitem per recordar-vos que a la Biblioteca del Casino estem presents a Instagram, a TikTok i a X com a BManresaC i també a Facebook. Si voleu fer una ullada a tots els nostres vídeos publicats, seguiu-nos al nostre canal de YouTube a VIP Casino Manresa. I per anar acabant, només donar-te les gràcies per haver vingut avui aquí. Ha estat un honor i un privilegi tenir-te una estona entre nosaltres. Per suposat. I ara et deixem que segueixis amb la teva feina, les teves obligacions i et desitgem una bona diada de Sant Jordi. Bona diada. Moltes gràcies. Encantat d'haver estat amb vosaltres. A gaudir-la. Gràcies.